qui sóc? Tinc el fil del destí a les meves mans. Algú sap qui sóc? No? Aquí, a les meves mans, tinc el destí d'un jugador de futbol molt blau. Algú vol que talli el fil del seu destí? Ningú? Ah, no, no, no. També tinc color blau. I tinc fils molt, molt embullats. I també tinc unes tisores. Unes tisores. I fils tallats. Després us donarem tots els resultats. Sabeu què és això? Una, fil, una vida que ja... Adéu-siau. De Maria Iranxa. Aquest és un altre fil. També me l'he carregat. Vols un? No. Mira aquest que petit és. Mira, el vols tu? Vale. Encara no ho sabeu? Els hi he de donar més pistes? Hi ha algú que sí que ho ha dit, me'n sembla. Hi ha algú que ho ha encertat. La Maria enganxa, la Maria no enganxa res. La Maria desenganxa i desenreda. La balanguera. La balanguera, la Maria... Què fa la balanguera? Fila, fila, no? Ah, sí. La balanguera què fa? Fila, fila. La balanguera fila, de cara. I de cames. Només podia moure el cap. I veia la finestra de l'hospital,
i veia el sostre que caia a trossos, i ui, quin hospital més dolent que m'han portat, i de sobte em dono compte que està lligat de mans. I ara li diré un trosset que diu així, un fet de la història que jo m'he pescat. No sap quin és el motiu per tenir-lo lligat. La voluntat de recordar li produeix mal de cap i opta per tornar a tancar els ulls. Però quan ho fa, voldria obrir-los de nou. Una força interna, invisible, l'obliga a mantenir les parpelles tancades. En resposta a aquell desgavell interior, sent el cos marxar enllà de la cambra. Ell vola, fuig. Quan aquella veu li fa reviure imatges i sensacions que signaria on fos no haver-les viscut mai, esmunyint-se en un espai fora de qualsevol temps reconegut. Us
puc dir que aquest personatge és una dona i que és la defensora d'Andorra. Els andorrans la consideren la seva protectora, la seva defensora. Per això ella estava situada entre la Seu d'Urgell i Sant Julià de Talonga, que és més o menys molt a prop de la frontera. És una dona valenta i molt forta, i que té molts poders. I que ha aconseguit que el seu país, sent un país molt petit, que està voltejat de dos països molt més grans i molt més fortes, encara sigui lliure i sigui independent d'ells dels altres.